I know how I really feel. All the pain that used to be could never even compare to when we are lying here. I know that you feel it too, you don't have to lie. I can see it in your eyes, you don't have to hide. If you're looking for an alibi, I'm right by your side. Be here till the end of time, till the day we die. No, I'll never leave your side. No, I'll never leave your side. No, I'll never leave you. No, I'll never leave your side. No, I'll never leave your side. No, I'll never leave you. I know that you feel it too, you don't have to lie. I can see it in your eyes, you don't have to hide. If you're looking for an alibi, I'm right by your side. Be here till the end of time, till the... Comencem ja enseguida en este acte de graduació que han preparat els de l'AMPA. Ara me fico el lloc. Bona tarda, directors, tutors, mestres, alumnes, pares, familiars i acompanyants que avui heu pogut assistir a aquest acte de graduació dels alumnes de segon de cicles formatius i de segon de batxillerat. Anem a donar les gràcies a l'Ajuntament i sobretot a l'equip de l'AMPA per la seva implicació. Un fort aplaudiment per a ells, que són els que han organitzat tot això. També a Priscila, Anna i el Departament d'Agrojardineria, amb Carlos, Núria i Albert com a responsables del departament per la decoració. Un fort aplaudiment per a ells perquè està xulíssim. L'han deixat molt xulo perquè vosaltres pugueu sortir a les fotos, guapíssims. I també el Departament de Música, a Marcos i a Neus, que estan ahí darrere, animant. Avui es tanca un cicle, molts de vosaltres doncs triareu altres camins i avui és un dia festiu i d'alegria, però també de comiat. I heu de tenir en compte una cosa, que l'estar absent no anul·la el record i no estar junts no significa allò viscut i compartit. Mare meua, que seriós m'estic ficant. Ja sabia jo que això de copiar les frases dels sobres de sucre no era molt bona idea, però bé, a mi no se me donen molt bé els discursos, així que anem a l'acció i anem a veure com serà la dinàmica d'esta graduació. Jo vos vaig a fer l'exemple, ja sé, vosaltres estudieu molt, però a vegades aquestes coses se fan bola, que vos dona vergonyeta sortir i tal, però res de vergonya. Vosaltres, els alumnes, per grups que ja sabeu quan vos toque, vos anireu preparant ahí darrere i quan vos cride aneu un per un, aneu pujant, aneu lluint pel mito, no tan lentos, que quan siguéssiu falleres majors i falles majors ja vos lluireu, avui no tant. Però bé, sí. Cuidao en este esglaó d'ací i la rampa, que també té la seva complicació. Arribeu ací, teniu una marqueta, ací haurem cridat abans als vostres tutors i també estarà la directora, que vos rebran i vos ficaran la beca. Una coseta, advertim que com el Covid encara està present i això no està al 100% clar del tot, no donarem besets avui. Farem el punyet així. I si les emocions us desborden i teniu la imperiosa necessitat d'abraçar algú, que no ho heu de fer perquè ja sabeu que la cosa està com està, feu així a la cobra, feu com Bisbal a Xenoa, el cap una miqueta cap allà, però bueno, això en el cas de que no ho poguéssiu evitar. D'acord? Vos feu la foto així uns segonets i ja baixeu per així. I atenció, perquè així hi ha una càmera preciosa que vos grava la vostra baixada per la catifa roja i la passeu per darrere. Important. Així també hi ha una gent que vos anirà indicant en el cas de que no sé què fer. Mireu en elles i vos diran, per així. I ahí al final de la tauleta deixareu la beca que vos han posat. D'acord? No sé si me dicho algo. Mira, a veure aquí. No? Està bé? Tot bé? Sí? Me donen el ok? Sí, una cosa importantíssima, el que no vos podeu oblidar és del somriure, ben rectes i el somriure ben ample. Que avui és un dia festiu, un dia d'estar molt guapos. Ara sí, donem pas a la persona a la que sí li correspon fer un bon discurs. Amb tots vosaltres, la directora de l'Institut d'Ensenyança Secundària Ramon Cid de Benicarló, Maite. Un fortíssim aplaudiment. Hola, bona vesprada.
a totes i a tots. Moltes gràcies, Josep Maria. Bueno, primer que res, donar-vos la benvinguda a la cerimònia de graduació de segon del cicle formatiu de grau mitjà, segon de cicle formatiu de grau superior i alumnat de segon de batxillerat. Aquest acte, a diferència de l'any passat, busca retornar la normalitat després de la pandèmia mundial viscuda. Un altre cop, podem rebre a les famílies i al professorat, membres de la comunitat educativa tan importants com el propi alumnat. La Covid ha fet canviar moltes coses i, tot i que no podrem oblidar mai el que hem viscut, a poc anirem recuperant la nostra vida anterior. El curs 2021-2022 ha sigut un curs de transició cap a una nova realitat. Per un costat, l'entrada d'una nova llei educativa que ja ens està afectant i per un altre, el començament d'una nova etapa en les nostres vides. Aquesta nova etapa implicarà canvis en l'equip directiu, Anti, Trini, Fede, Juanfran i jo mateixa. El proper curs ens deixarà Anti i des d'aquí vull destacar la seva feina i també la de tot l'equip, sempre present en els bons i en els no tan bons moments. Els canvis estaran presents també en el nostre alumnat que es gradua i, evidentment, en les famílies. Alguns també deixaran l'IES Ramoncit i altres continuaran, però en tots els casos amb noves responsabilitats i nous reptes que estic segura sabran superar. Des d'aquí, de part de totes i tots els presents, famílies i professorats i personal no docent, i de les persones que avui no ens acompanyen, però que també han participat, dels nervis, de les pressions, de l'angoixa davant de les dificultats trobades, de les rialles i també dels plors, en definitiva, dels sentiments que han viscut durant tot l'any, no queda res més que donar l'enhorabona a l'alumnat graduat el curs 2021-2022. Moltes felicitats i gaudim tothom de l'acte que dona inici oficialment a una vida nova i diferent per als seus protagonistes, la generació de les graduades i els graduats, el curs 2021-2022. Moltes gràcies. Més o menys he pogut tornar a la normalitat i alguns de vosaltres heu fet viatges per el vostre compte, una aventura per als que heu pogut anar per primera vegada i per a altres potser ja no era tan novetat i tot un repte per a les mares patidores, això sí, això segur. No em vaig a ficar en qüestions de gèneres, així la mare patidora pot ser qualsevol dels dos progenitors, això ja ho deixem per a cadascú. Però com podeu veure, mares patidores del món, els vostres xiquets estan així, sants i estalvis. Però aneu acostumant-vos que els xiquets comencen a prendre el vol, això sí que és veritat. Potser ja hem dit que alguns per primera vegada, però no serà l'última. Això sí, xiquets, us he de confessar que alguns pares sí que pateixen, però un descans d'uns dies tampoc els ha anat malament, Doncs vinga, va, continuem amb segon de cicle formatiu superior de TASOC. Cridem al seu tutor, Adrián Sáez Moya. Carmen Climent, també, cridem a Carmen Climent, que avui ha pogut estar així per a compartir este dia d'emocions en tots. Doncs vinga, Rocío Ainhoa Cuenca Fibla. Holding me back. I want you to hold out the palm of your hand. Why don't we leave it at that? Nothing to say. Anaís Almudena, Ejarque Álvarez. Seems you cannot be replaced, and I'm the one who'll stay. Oh, in this world, it's just us. You know it's not the same as it was. In this world, it's just us. Vedat Caruac. You know it's not the same as it was.
fort aplaudiment per a tots ells i per a Adrián i Carmen, els seus tutors, que l'acomiadem. In this world, it's just Recordar que avui teniu doble celebració, que per culpa del Covid no vau poder fer la graduació de quart. Així que enguany celebreu-lo per dos, per favor. I abans de que s'alce ningú, les cadires s'han de replegar, que és tacte, organitzat per l'AMPA. Un altre fort aplaudiment per a ells, que se ho han currat. Els heu d'ajudar. I no m'ananeu encara, que voleu córrer molt, perquè Maite, la directora, vos vol dedicar unes paraules d'acomiadament. Jo ja no vos dic res més. Maite s'acomiada per mi. Fins sempre o fins que ens tornéssim a veure. Bueno, moltes gràcies a tothom per haver vingut. Vinga, i enhorabona, i ara a gaudir una mica de festa. Vinga.